Pregs i preguntes. El 20 de gener, per mitjà d'una resolució d'alcaldia, es feu l'adscripció provisional de Pura de Sorrós i cite textualment a un lloc de treball administrativa de l'Administració General en l'àrea de Seguretat Ciutadana. Repassada la plantilla, no trobo encaix a la resolució, ja que no sé a quina plaça no ocupada per personal fixe o personal interí s'ha escrit aquesta persona. I si es pot dir a quina plaça, quina ha sigut la persona interina que se n'ha anat al carrer, o, bueno, no cal, no parle d'una fixa perquè seria impossible legalment escriure dues persones un mateix lloc de treball. Aleshores, tampoc en la relació de llocs de treball aprovat en este mateix plenari apareix un administratiu de seguretat ciutadana. Sí que apareix d'urbanisme, de l'ADL, però cap. Aleshores, una resolució que escriu un lloc que teòricament és inexistent en l'Ajuntament es pot explicar el misteri. També en una altra resolució d'alcaldia del 25 de gener es contracta per cobrir una baixa de maternitat a una persona. El dia 30 de març vaig sol·licitar l'accés a l'expedient i més d'un mes després no he rebut denegació motivada en un termini de 5 dies com indica la legislació, en la qual cosa, també com diu la legislació, s'entén acceptat l'accés a l'expedient. He estat esperant perquè normalment s'indica per a no alterar el normal funcionament de les funcions dels empleats públics que se m'indica a quina hora i a quin dia puc accedir a l'expedient, com fan altres ajuntaments i la pròpia Generalitat, i no se m'ha dit res. Com per silenci, en aquest cas, tinc acceptat l'accés a l'expedient, me dirigís a vostè per a que m'indique quina és la persona que té sota la seva responsabilitat administrativa la documentació de personal per a repassar l'expedient de la contractació. I la segona relacionada pregunta és com s'ha cobert el principi de legalitat, el que vostè diu, que l'Ajuntament se complís sempre la llei. Un dels principis obligatoris per a l'administració és la publicitat per efectuar la contractació. Aleshores, me pot dir on de mèrit i capacitat ja n'hi entre, d'això ja parlaré més endavant. Dic només la publicitat per a procedir a la contractació. No vull perquè m'aclarís que allò fa referència a una baixa per maternitat de la Eva. I es comença dient que era una baixa per maternitat. Doncs que no ho havia entès. Jo crec que això no s'hi ha contestat a vostè. No. A mi tampoc, perdone. A mi tampoc. Jo ho he vist que s'ha contestat, però bueno, ara prenc nota i ja li diré però bueno, que li té que contestar és el senyor secretari o la secretària que substituís el secretari. Això ho adelante i ja l'explicarà. Correcte. Però jo això ho he vist contestat, S'ha arribat una, però jo ho he vist contestat. A l'entrada de Picanya, des de l'autovia de Torrent, des del que seria la Rodona de la Creu al carrer València, existeix un clot des de ja fa, ara m'ha dit anys, de moment posem mesos per a no me diguin exagerat. Eixe tram, jo tinc dubtes de si és de competència municipal, de la Diputació o de la Generalitat. Segons siga considerat tram d'afecció de l'autovia, posaria Generalitat. Si és de l'antiga carretera comarcal, que no sé si s'ha transferit tot, aquí crec que sí a l'Ajuntament, seria o de la DICU o de l'Ajuntament. Entonces, per als turismes suposa un entrebanc, però per als vehicles de dues rodes, com està, només eixir de la curva és perillós. Amb la qual cosa es va arreglar si és competència municipal, és la pregunta, i si no, se van a fer gestions davant de l'autoritat competent per a que se solucioni. Carrer de València? No té número, és eixir de la Rodona de la Creu, al Xigar, que està el pas de bicicletes és allí, no sé si està el mateix pas de Vianants un període abans, és que està en la mateixa curva. Davant de Mercado no dius tu? Està a la No, està a la Renou. Però abans d'eixir de la Renou, quan ixes de la abans Rodona. d'eixir a la Rodona. Sí, que està en Quan ixes de la Rodona i xires per fer la curva, És competència de la Diputació, però és competència nostra dir-li a la Diputació que les regles no les regles. Pregue que coste la meva felicitació a l'alcaldia per l'homenatge que se retrà a José Luis San Pedro. Una altra felicitació seria per la Lliga del Real Madrid, per això no cal que coste. No, va ser que no. Va ser que no. No, jo soc quasi arriba de vista, però Mutua per ell és de... mutua per allà.
alcalde, Ximo Puig i Rajoy. Tots són de Madrid. Me Rajoy ho sabia, però... Sí. A més, Ximo Puig també hace ric. Bueno, no parlem de coses que no toquen. En la plaça del País Valencià... No, no, es de Madrid. I ràpid, vale. El tema, en la plaça del País Valencià s'han habilitat ara uns pivots que impedeixen la circulació, bueno, no en la plaça del País Valencià, perdó, per a poder accedir a la plaça del País Valencià en la zona de l'església, en el parquet este que n'hi ha allí i en el carrer de Sant Josep. S'han posat uns pivots. Aleshores, sí que m'agradaria que se fera alguna campanya específica en el barri, no sé si l'ha feta perquè no ho dic ahir, no, se fera una campanya específica perquè igual que s'ha fet de ficar vehicles autoritzats en algun cas, doncs l'explica als veïns perquè n'hi ha veïns que poden tindre necessitat, independentment de que tinguin igual o no, per a fer accidentalment o temporal ús i que sàpiguen que tinguin clar quin tràmit, en quines circumstàncies, per a que tot el món que tinga el més mínim problema per a d'ells no siga un obstacle. També s'ha habilitat de doble direcció el carrer Major, en la qual cosa és molt estret i pot crear un problema. Aleshores, si no se posa placa, amb la retirada de les plaques s'ha quedat en la pràctica de doble direcció. En el tema de la zona peatonal me consta que s'està fent aquesta campanya, que és una campanya que durarà perquè, clar, que canviar la costum que n'hi ha amb la gent. En el que fa referència al carrer Major, que jo sàpia, no se pot entrar per el carrer Major. Una altra cosa és que entre i que la policia tinga que actuar, però no se pot entrar perquè crec que n'hi ha una senyal de circulació prohibida. És una peatonal. Està de doble sentit, No, ahí está el jefe de la policía que es Yo soy circulación prohibida. Circulación prohibida. Pone una placa prohibida excepto carga y descarga y vehículos autorizados. Circulación prohibida. excepto vehículos autorizados. No se puede entrar. Y acceso a garajes. El resto de vehículos no pueden circular. Pero sí que entran. En la qual cosa queda determinades circumstàncies de doble direcció. Com és molt estreta seria i no té desnivell, perquè si tinguera desnivell sí que diu el codi de circulació que té preferència, no saber, caldrà ubicar una placa per a saber qui té preferència que sí que es troben. I més important per a mi que això és per a optimitzar un poquet el tema dels veïns, perquè potser hi ha veïns en tema solitari. Estem en això. Correcte. I per últim, s'ha aprovat les resolucions que hem vist avui. Hi ha una que parla de la reconversió, ens alegrem perquè en el seu moment crec que érem l'únic grup que estàvem en contra, de l'assignació de diners per a la rehabilitació de l'Ateneu se reconverteixen per a derivar-los al nucli antic. En la mateixa resolució, perquè a mi m'estranyava i efectivament ho fa costar, això s'aprovarà al plenari, haurà de passar per el plenari i la mateixa resolució haurà de donar-se compte i aprovar-se en el plenari, en el primer plenari. Este és el primer plenari i no ha vingut aquest punt de l'ordre del dia. Si està la resolució, entenc jo, no sé si no rectificarà el secretari, que l'aprovació de les resolucions implica... Les resolucions s'informen, se dona compte però no s'aproven. Entenc jo. No sé què ho diga el secretari. Però no hi ha ningú problema de dir-ho No, és que ho diu el punt, les resolucions es dona compte per a coneixement. Una altra cosa és que algunes de les resolucions duga aparellada que siga una resolució que tinga que dur una posterior aprovació plenària, una ratificació plenària. Aleshores, que ho diu la mateixa resolució, que en el primer plenari se procedirà a la seva aprovació. En funció de lo que diu la resolució Correcte. i el que diga la llei, actuar. Ja està clar.